Solidaritzem molt amb totes les persones, les seves famílies, que han tingut la desgràcia de patir aquest lamentable i terrible accident. Donar totes les condolències a les famílies de les persones que han mort i donar tots els ànims i també el nostre recolzament i reconeixement a les persones que estan ingressades, a les persones que estan ferides, per desitjar-los una ràpida i pronta recuperació. Dir-los que ahir mateix, ahir vespre de matinada, vaig xerrar amb la ministra de Foment, la ministra Ana Pastor, per també transmetre-li tot el nostre suport i ànims. I encara no ho he pogut fer personalment amb el president de la comunitat gallega, amb l'Alberto Núñez Feijó, perquè la comunicació no han estat possibles, però han tingut constància també del recolzament del poble balear. I simplement desitjar que se recuperin les persones ferides el més aviat possible i que en un moment com aquest és molt difícil pues, fer valoració, només recolzament i estar el més a prop possible de les famílies i els malalts de desaccidentats.